Bé, bon dia a tothom. Benvinguts a l'acte de cloenda del curs 2012-2013 del Servei d'Esports de la Universitat Ramon Llull. Agrair-vos a tots la vostra presència i tot seguit li donem la paraula al doctor Josep Maria Garrell, rector magnífic de la Universitat Ramon Llull. Vicerrector, degà, cap del Servei d'Esports, vicedegans, alumnes, participants, professors, entrenadors, senyores i senyors, benvinguts a aquest acte de cloenda del curs 2012-2013 del Servei d'Esports de la Universitat Ramon Llull. De fet, estem en època d'actes de graduació i de celebració de fi de curs. Posem aquest acte també dins d'aquest paquet. De fet, és un dia que ens apleguem per celebrar-ho, per fer una mica de memòria del que el Servei d'Esports ha fet, que vol dir el que vosaltres heu fet en tant que participants del propi Servei d'Esports i de les diferents competicions que s'organitzen, i d'un fet que també és molt important, que és la pròpia representació que vosaltres feu de la Universitat Ramon Llull arreu de la geografia, és a dir, participant en nom de la universitat en els campionats interuniversitaris. En aquest any, concretament, s'ha notat un increment del nombre de participants en activitats esportives competitives del propi Servei d'Esports. La memòria diu que aproximadament estem sobre les 307 persones que hi han estat participant i segurament, si mirem una mica endarrere del que hem fet durant aquest any, a part de tota aquesta participació, segurament a tothom li quedarà a la ment l'organització dels campionats d'Espanya d'universitaris d'un conjunt d'esports que després a la pròpia memòria recordarem. Per tant, és un conjunt d'activitats, moltes, de fet, moltes molt intenses, que es viuen amb molta passió, si em permeteu l'expressió. De fet, fomenten una mica això que el nostre lema, el ser i saber, diu, és a dir, l'apartat, si m'ho permeteu, més de ser. L'esport és un instrument tremendament eficaç per la formació en valors, per vetllar també per aquesta dimensió integral pròpiament de la persona. Una altra faceta que és de vida universitària, que és de participació i que no estrictíssimament és la pròpia activitat acadèmica. Crec, doncs, que de fet us hem de donar les gràcies per participar-hi, a part de felicitar-vos a tots per aquesta participació i, si m'ho permeteu, felicitar una mica més aquells que en aquesta estructura competitiva aconseguiu uns resultats, també permeteu-me, una mica millor que els altres. Jo a l'acabar sí que m'agradaria compartir amb vosaltres una reflexió molt breu sobre el propi significat del que és la competició. Un agraïment molt extensiu a tots vosaltres i també a tots els que esteu al voltant. Deixeu-me que agraeixin i que sigui una persona de la nostra pròpia estructura, el nostre servei d'esports i tota la gent que hi ha al voltant, perquè de fet tenim tots plegats la sensació que van bastant més enllà de la feina, és a dir, que s'hi dediquen amb cos i ànima per poder fer que tot això funcioni. Aplegar a la Cerdanya al voltant de 1.400 persones durant una setmana, amb moltíssimes activitats organitzades, segurament és només la cirereta, la punta de l'iceberg que es veu de tota l'activitat, però és una cosa que es diu en uns pocs segons, però que de fet té al darrere una quantitat de feina i una quantitat d'imprevistos gegantina. Per tant, moltíssimes gràcies a tot i moltes felicitats. Bé, té la paraula el doctor Josep Gallifa, degà de la Facultat de Psicologia i Ciències de l'Educació i l'Esport, Blanquerna. Excel·lentíssim i magnífic rector, doctor Josep Maria Garrell, excel·lentíssim vicerector, doctor Carlo Galucci, professors, estudiants, senyores i senyors. En primer lloc, benvinguts a tots a aquest acte de cloenda del curs del Servei d'Esports. Benvingut rector, vicerector, persones vinculades al Servei d'Esports i molt particularment el coordinador, Àlex Martín. També tenim a la sala el nostre vicedegà, Sergi Corbella, vicedegà d'Estudis Socials i de la Salut, per tant d'Estudis d'Esport, el director de grau, doctor Jaume Ventolà, també tenim el cap de comunicació, senyor Carles Targa. Benvinguts a tots. Benvinguts a tots també els que heu participat en la vida esportiva de la universitat. Bé, la cloenda del curs és un bon moment per fer una mica de balanç de com ha anat. El rector ja ho començava a fer veient una mica els números i veient una mica els aspectes qualitatius que té l'esport.
Per això, en aquest acte hi haurà una presentació de la memòria del servei, però també la memòria dels campionats d'Espanya universitaris que la nostra universitat, liderada pel doctor Carlo Gallucci, va organitzar aquest any a la Cerdanya amb gran èxit, per segon any consecutiu. També serà un bon moment per reconèixer els guanyadors. L'esport té aquest vessant competitiu i el fet de guanyar normalment es premia, es reconeix, és un bon moment per reconèixer-ho, també per reconèixer els millors esportistes d'equip, de futbol 7, de pàdel, tindrem ocasió de felicitar els guanyadors, l'equip de handball, que sembla que va quedar molt bé en els campionats d'Espanya universitaris, i felicitar també a tots els que heu participat, no només en esports, sinó també heu participat en l'organització, perquè molts de vosaltres us heu vinculat en els campionats d'Espanya, amb l'organització, amb diferents tasques. No rebreu cap trofeu, però em sembla que alguns rebreu un crèdit ECTS, que també té el seu valor. Bé, estem contents i encantats de tenir-vos a tots aquí, tenint en compte que nosaltres som la Facultat de l'Esport de la Universitat. I voldria fer-vos, com a Facultat de l'Esport que som, una reflexió, un desig i una paraula també d'agraïment. La reflexió va seguida al que ja ens començava a dir el nostre rector. El rector veig que porta un llibre que diu Otro baloncesto. Doncs fa uns dies teníem aquí el president de la Federació Catalana de Bàsquet. I vam fer un acte organitzada pel nostre director de grau i per tot el seu equip, que hi va haver un campionat de 3x3, i fèiem una reflexió respecte a l'esport, parlàvem dels valors de l'esport, els valors de respecte, de companyerisme, de solidaritat, però també valors que tenen a veure amb el domini de tècniques esportives, habilitats, rapidesa, també aquest component de competitivitat, d'equip, d'agilitat. Per tant, aquests valors de l'esport s'assemblen molt, molt, molt als valors que també ha de tenir un professional que surt de la universitat, amb aquesta doble dimensió que ens recordava el rector de ser i saber, o bé, si voleu, tècnica, coneixement, però també dimensió humana, integral, passió. L'esport és, per tant, una bona escola. Una bona escola. Us deia que us diria també un desig. Us desitjo això, que hagueu gaudit fent esport durant aquest curs, que tingueu ganes de continuar fent-ne, que hagueu gaudit també col·laborant amb el Servei d'Esports en l'organització de tots aquests esdeveniments esportius i que sobretot hagueu viscut aquests valors que són tan importants per nosaltres, per la universitat. Per tant, finalment, un agraïment a tots els que heu participat, organitzadors d'activitats, jugadors, sobretot el Servei d'Esports, el seu coordinador, Àlex Martín, el nostre vicerrector, doctor Carlo Gallucci, per tota la tasca feta. També un agraïment al rector, gràcies rector per la teva presència aquí i gràcies a tots per la vostra participació en aquest acte. Bé, gràcies. Té la paraula el doctor Carlo Gallucci, vicerrector de Relacions Internacionals i Estudiants de la Universitat Ramon Llull. Moltes gràcies, doctor Josep Maria Garrell, rector magnífic de la Universitat Ramon Llull, doctor Josep Gallifa, degà de la Facultat de Psicologia i Ciències de l'Educació i l'Esport Blanquerna URL, vicedegans i professors, senyor Àlex Martín, Àlex, el cap de servei d'esports de la Universitat Ramon Llull i l'alma mater de tot això, equip de vicerrectorat de Relacions Internacionals, que també estan per aquí i que estan col·laborant amb el seu company Àlex en tot el que faci falta, Departament de Comunicació i Relacions Institucionals, liderat pel Carles Targa, que també sempre són fonamentals per donar a conèixer tot el que fem, esportistes, alumnes, amics i amigues,
és un plaer estar aquí. Jo fa poc, en realitat que soc vicerector d'això, al gener vaig començar, soc un professor de màrqueting, un pobre professor de màrqueting, i de sobte em van oferir ser vicerector de Relacions Internacionals i Estudiants i he descobert que hi ha tot un món enrere i m'ho estic passant bomba. Entre altres coses perquè dintre del meu vicerectorat hi ha caigut l'esport, que a mi m'encanta i que m'agrada molt. Per tant, doble plaer per estar aquí. Mireu, jo voldria aprofitar una petitíssima estona que em toca per xerrar per agrair, bàsicament agrair. Després passaré compte de l'any a través del resum que s'ha preparat, a través d'una presentació PowerPoint, però deixeu-me agrair. I el primer agraïment va a tots vosaltres. Sou molts, més dels que esteu aquí, però gràcies tant als que es dediquen com a alumnes de la URL, dintre de tots els centres que formem la URL, a practicar l'esport, això és bo, és sa, els llatins deien mens sana in corpore sano, així ha quedat bé fent una citació una mica llatina, però també als que us dediqueu a la competició. Ho feu perquè us agrada, ho feu perquè teniu esperit de superació, però de facto també ho feu representant la nostra universitat i per qualsevol membre de la universitat sempre és un orgull que hi hagi persones disposades a representar-te. Per tant, moltes gràcies per tot això. Moltes gràcies als centres de la URL. Són molts, som 11 en total. Perquè clar, sense ell no tindríem universitat, però és que a més són els centres que us cedeixen, entre cometes, perquè es pugui fer aquesta activitat i la reconeixen. No hi ha bons atletes si no hi ha bons entrenadors. I aquí n'hi ha una bona colla i a ells va l'agraïment de tot el rectorat per la feina, jo diria desinteressada, però sobretot amb ganes, amb esperit de companyerisme que fan. Jo crec que la seva tasca és molt important. Els he estat mirant des de prop i he vist que, a més de cuidar-se dels aspectes purament tècnics i esportius, també us cuiden com ser humans que sou. I per tant, moltes gràcies als entrenadors. Quan fem coses tipus el que s'ha fet a la Cerdanya, potser que sigui el més gran que fem al llarg de l'any, però hi ha tantes coses que fem que requereixen de la participació no solament dels esportistes, sinó dels que en diem voluntaris. És realment un plaer, un orgull, veure quanta demanda hi ha o quina resposta hi ha a les nostres peticions perquè hi hagin voluntaris de la URL que ens acompanyin i que apliquin allò que estan aprenent en les aules en un context real, com és, per exemple, per tornar-lo a citar, els campionats nacionals que vam fer a la Cerdanya. Per tant, gràcies a ells. I per no quedar malament i no deixar-me ningú, vull agrair a tota la comunitat URL la seva participació i la seva contribució. Ara bé, com que soc pare de família i ja me'n vaig abans amb els anys, i com que aquí sou tots joves i em feu una enveja sana, però molta enveja, si em permetiu, ho voldria donar amb el meu català aproximatiu, soc italià, un petit consell. Vosaltres us esteu formant. Molts sou membres d'aquest centre mateix que ens està acollint. Recordeu que avui en dia la formació no s'acaba mai. Així com sou inquiets des del punt de vista atlètic, també sigueu inquiets des del punt de vista intel·lectual. Sigueu curiosos. Busqueu sempre la forma d'actualitzar els vostres coneixements, perquè això és el que requereix la societat actual. Perquè un dels greus problemes que tenen els esportistes, no parlo de vosaltres, és que ho fan molt bé, s'ho passen bomba, tenen èxit, però quan s'acaba la seva vida esportiva tenen problemes d'integració a la societat i sobretot per continuar tenint l'èxit al qual s'han acostumat. Per tant, us demano, us suggereixo, us invito a que no deixeu mai de preparar-vos, sigui quina sigui la forma, perquè així sempre estareu actualitzats i preparats per donar resposta a les necessitats d'aquest món que canvia de manera tan radical i tan ràpida.